També està costant que les famílies amb dificultats econòmiques puguin accedir a la renda garantida de ciutadania o a l'ingrés mínim vital. Des de Càritas Girona denuncien que només una minoria de les persones que atenen hi accedeixen. Només un 4% dels usuaris de Càritas percep alguna prestació d'ingressos mínims. Són ajudes pensades per als més vulnerables, que exclouen els més vulnerables de tots. I és que no hi poden accedir aquells que es troben en situació irregular, els que no demostrin 2 anys de residència al país, persones sense llar o joves menors de 23 anys. És el cas d'en Hassan, que fa poc que ha fet els 18 i es troba sense diners i amb cap opció per poder accedir a la prestació. Voy a buscar un trabajo negro y mi amigo usó algo para me ayudar. Al final queden exclosos un gran col·lectiu de persones que estan realment en situació d'exclusió. No són mesures que puguin prevenir l'exclusió i això els aboca a no tenir prestacions, a haver de tenir treballs en economia submergida. L'Itzi també va intentar aconseguir la prestació i res, en aquell moment estava en situació irregular. Irregular se trabaja, pero cuando sucedió la pandemia perdimos el trabajo y se encuentra uno en una situación precaria porque no hay vivienda, no hay para alimentación. És per això que Càritas reclama que es flexibilitzin els criteris, que es faci compatible aquesta ajuda amb altres prestacions i també que es posi les coses fàcils a l'hora de tramitar-la. No es un proceso fácil saber dónde ir por motivos de idioma, de edad, porque hay personas mayores que a lo mejor no tienen ni idea cómo llenar el formulario y también hay personas que a lo mejor no saben ni escribir. Y luego piden tantas cosas y tarda tanto tiempo que probablemente al tiempo que la ayuda sea aprobada o que probablemente le hagan la entrevista, usted a lo mejor ya está fallecido.